Ja està gravant. Vos compartiré la pantalla i començam. Bé, benvinguts i benvingudes a tots i totes. Aquesta xerrada, com hem estat anunciant durant aquests dies, se centrarà principalment en la convocatòria d'aspirants interins 2023-2024 perquè fa referència a la convocatòria que ha sortit ara, d'acord? Però, evidentment, és per començar a fer feina pel proper curs, seria la borsa pública d'ensenyament, de cara al 2024-2025. Abans de començar, volia dir-vos que, encara que a priori és una formació o una explicació centrada per l'ensenyament públic, també si hi ha gent que està connectada que pertanyen al món de concertada o de privada, també vos resultarà interessant i pràctic. En primer lloc, perquè hi ha un apartat, explicaran la formació, que també és útil per la gent que fa feina concertada, i perquè si hi ha gent que està dins d'aquest sector i que vulgui entrar a pública, doncs també és la forma de com s'ha de fer el procediment per poder entrar a optar en aquest joc de feina, diguéssim. Per tant, vos convido que si també teniu coneguts o gent que estigui interessada en participar, li podeu passar sense cap problema tot el material i tot el que comentaran durant la xerrada d'avui. Aquesta mateixa xerrada l'hem fet avui de matí, d'acord? I també hi ha gent que s'ha connectat, ha tingut bastant d'èxit, estem molt contents i vos agraïm que estigueu amb nosaltres i ens acompanyeu durant aquesta xerrada. El que vos volia dir també és que si teniu qualque consulta mentre esteu fent la xerrada, qualque dubte que vos sorgeixi, tenim habilitat el xat. Això ens serveix i ens ajuda molt perquè quan hi ha companys meus que estan connectats, d'acord, jo soc una Judit, però també després xerrarà Naina Barrassa, hi ha un parell de companys, per exemple, hi ha en Rubén connectat, na Maria Arenas, hi ha altres companys que vos poden ajudar i resoldre aquests dubtes sobre la marxa i hi podeu fer les consultes que considereu. Així se donarà resposta i no hem d'anar aturant la presentació. Quan tota la presentació acabi, tornarem a fer un torn obert de paraules per si qualcú vol demanar. I tanmateix vos compartiran tots els nostres contactes, perquè és una forma que si vos sorgeix un dubte d'aquí un parell de dies, mos podeu demanar sense problema. Una vegada dit això, començam, anem per feines. Bé, el primer que vos vull comentar és a qui va adreçat aquest tràmit. És vera que inicialment és per totes aquelles persones que han acabat recentment els seus estudis i que volen formar part d'aquesta llista d'interins per entrar en el sector públic a fer feina, a la docència. Però hi ha interins que ja estan fent feina. I com que aquesta convocatòria ha tingut algunes modificacions, també és interessant que si esteu connectats, que també la visualitzeu. Per tant, persones que siguin interines i vulguin modificar, afegir, renovar alguna de les seves titulacions, alguna cosa que li aparegui en el seu barem, doncs, per exemple, ara l'any passat vaig acabar una menció que he fet i la vull afegir en el meu tràmit, o vull que m'apuntui un curs que he fet que no el tenc homologat. Totes aquestes persones ja interines també haurien de fer aquest tràmit. De la mateixa manera que si hi ha qualcú que automàticament s'integra a la borsa i ja no vol formar part d'aquesta borsa aquest any, hauria d'entrar en aquest tràmit i hauria de posar i marcar clarament que no vol formar part de la borsa. Per tant, aquestes serien les casuístiques de la gent que ha de fer aquest tràmit. Quines coses veurem durant aquesta xerrada? Principalment els requisits que se necessiten per formar part de la borsa, per ser admès de dins d'aquesta borsa, quines instruccions, sobretot les més importants i generals, ja que el web és molt dens, però hem intentat extreure la informació principal de com realitzar aquest tràmit. I finalment, encara que no forma part com a tal d'aquesta convocatòria, si hem volgut afegir una part de posicions perquè sabem que és un tema que vos interessa i que també tenim un poc d'informació que us pot ajudar. Arribem a la part de requisits. Sé que per començar la xerrada, a l'hora que acabeu de dinar, heu arribat de la feina i deu tenir el cap i encara un poc embotat, és un apartat que potser és un poc més complicat per la gent que no ha estat mai a la borsa. Ho intentaré explicar amb exemples i la forma un poc més clara, almenys si no vos confon molt. Dividirem en un accés dins de la borsa per cos de mestres i un accés per cos de secundari. El cos de mestres seria un poc més senzill la forma d'accedir.
veus que aquí vos posa que és comú en totes dues que se necessita la titulació d'accés al grau, en el cas de primari, i a secundari teniu tot aquest tipus de titulacions, d'acord? En què podríeu accedir. Després, també a totes dues coincideix en que necessiteu tenir una certificació i acreditació de coneixements de llengua catalana. Si se diu diferent, la nomenclatura és diferent a primari que a secundari, però realment l'equivalació seria la mateixa. Què passa? En el cas del grau, si vosaltres heu fet el grau de cos de mestres a la Universitat de les Illes Balears, automàticament teniu certificat el teu i el que se coneix com el FOLC, que per qui sigui la primera vegada que s'ha encerrat aquesta nomenclatura, el FOLC és una especialització del català dins de la Comunitat Balear, que seria el Pla de Formació Lingüística i Cultural. Això què vol dir? Que a la gent que ja ho hagi fet aquí ho tindrà inclòs i, per tant, perquè m'entengueu, serien com a 3 blocs que tenen. Tens la titulació, el teu i el FOLC. Això és el que és primari. Ara anem a la part de secundari, que se complica una miqueta més la cosa. Tornem a tenir la titulació, que això és el requisit mínim i bàsic, però també sabeu que vosaltres després heu de fer un màster de professorat, és a dir, el CAP, per ser realment docents i poder exercir com a docents. Per tant, a part, vosaltres hauríeu de mirar si teniu ja el TU pels vostres estudis de batxillerat o altres estudis que heu fet i després, posteriorment, si no ho heu fet a la UIP, també fer el FOLC. Sé que és un pot d'embull i un pot de lió. Per tant, posaré exemples concrets. Primer exemple. He estudiat educació infantil, el grau, a la UIP. Necessita acreditar qualque tipus de documentació de català? No, perquè com ho has fet a la UIP, com posa aquí, ho tens tot inclòs. Una altra casuística. Soc una mestra d'educació primària, però jo he fet el grau a, no ho sé, a la UNIR, per exemple. D'acord? En aquest cas, sí que tindràs el grau, que és el primer requisit, requisitar. I pot ser que tinguis el teu, perquè potser vas fer els teus primers estudis reconeguts aquí. Però, en cap cas, tindràs el FOLC. Per tant, l'hauràs de fer tu posteriorment. Ara vos explicaré un poc com ho hauríeu de fer. Una altra casuística centrada a secundari. He fet el meu grau de Geografia i Història, l'he fet a la Universitat de les Illes Balears, però el màster l'he fet a Camilo José Cela. En aquest cas, tenc el català i tenc el FOLC? En aquest cas, no, perquè si tu fas el màster també a la UIP, seria com el pack complet, te'l donen automàticament. Mentre que si tu el màster el fas fora, no te ve ni acreditat el teu, en el que el tinguis amb anterioritat, i molt manco el FOLC. Per tant, després tu hauries de cercar, a través dels estudis de formació lingüística, acreditar que tens aquesta titulació. Que és un altre dels requisits per poder entrar a la borsa. Si no, sortireu com exclosos. En canvi, si tu has fet Geografia i Història a la UIP i el màster a la UIP, el FOLC te ve inclòs. Una vegada dit això i explicant-vos un poc tot, vos mots les pàgines web que vos poden resultar d'interès, d'acord? En primer lloc, aquesta i aquesta, que com veus és la mateixa, que fa referència a Conselleria directament a la certificació de coneixement de català. Què vos interessa de tot el que teniu aquí? A la part de baix veus que posa homologacions amb els certificats oficials de coneixement de llengua catalana. Això és el que més us pot interessar a vosaltres, perquè si teniu una altra acreditació d'una altra universitat, que en lloc de ser La Rioja és Catalunya, València, potser sí que tenen aquesta homologació feta per vostre reconeixement de català, d'acord? Per tant, aquí, si entreu aquí, podeu veure totes aquestes homologacions. I de la mateixa manera, aquí teniu tota la informació. Igualment, si teniu qualque consulta específica, quan després vos donem els nostres contactes, ens contacteu i vos ho resolem sense cap tipus de problema. Una altra cosa que vos volia comentar. En el cas del grau de primari, no necessiteu tenir cap certificat com a tal, perquè realment vosaltres, amb el vostre expedient de notes, ja vos surt que teniu aquesta certificació donada. Per tant, quan faceu inscripció a la borsa, simplement amb el certificat de notes i l'expedient seria suficient per acreditar que el teniu. La Conselleria ja ho considera així.
Altra web que vos voldria mostrar d'interès, la de Can Xerrat del Folk, que és aquesta d'aquí baix. Aquí teniu tota la informació referent al folk, d'acord? Pla de formació lingüística i cultural. Aquí dir-vos que podeu accedir mitjançant cursos que se fan durant el curs escolar, però també ho podeu fer en proves lliures. Vos ho prepareu altres i després aneu a les proves. És una altra forma d'accedir. En aquesta web trobareu tota la informació de quan vos podeu inscriure, quan són els exàmens, tot. També és vera que si esteu apuntats en el nostre grup de difusió o sou afiliats o afiliades nostres, nosaltres estem molt darrere d'això, de poder-vos informar quan s'obrin tots els convocatoris, totes les inscripcions, perquè no se vos passi cap plaç, d'acord? Que això és molt important perquè després hi ha gent que perquè no té requisit ha d'esperar un any una altra vegada per poder-se inscriure fins que té requisits. Per tant, insistem molt en aquest apartat, però perquè és bàsic per poder estar dins de la borsa. Una vegada explicat un poc tot això, passam a les instruccions per a la sol·licitud com a tal. El primer que vos vull dir és que veureu que aquí vos posa que el tràmit serà de dia 1 de febrer fins a dia 25 de març. Mos han dit des de Conselleria que probablement sigui dia 2 de febrer i no dia 1. Només és un dia de diferència. I com aconsellem cada vegada que hi ha un tràmit, nosaltres no vos recomanem ni que ho fos els primers dies ni els darrers dies, evidentment, per no deixar-ho per final. Lo important és fer-lo, però teniu molt de marge de temps, és un tràmit molt llarg. No falta que el fasseu dia 1 i dia 2 de febrer, perquè potser se col·lapsa la web, perquè potser la gent no té molt clar com fer el tràmit. Jo esperaria una mica i més endavant el faig. Una altra cosa també interessant és que dins d'aquest període podeu fer el tràmit tantes vegades com vulgueu, perquè és bo, és definitiu, sempre és el darrer que facis. Que tries unes opcions que després vos explicaré com se fa i no estan molt convençut, te penedeixes perquè no m'agrada això que he marcat, cap problema, tornes a fer el tràmit. I com que cada vegada se vos genera un justificant que heu fet el tràmit, aquell darrer és el que val. Tampoc el fasseu 30 vegades, vull dir, el seu és que el fasseu conscients del que esteu triant, però que no hauria cap problema, d'acord? No s'acaba el món i tot té solució. Fes un altre i arreglat, d'acord? Bé, aquest tràmit és tot telemàtic. Ja no se fa absolutament res en paper, és tot telemàtic, fins i tot quan s'ha de portar documentació serà tot telemàtic també, tot escanejat. Què és el que sí que necessiteu tenir per poder fer-lo? Si hi ha gent encara que, per exemple, està connectada, que no té o no sap ni li sona el que és @clave.pin, @clave_permanente o no té DNI electrònic ni certificat digital, ara és hora d'hi posar-s'hi. No només per això, sinó per altres tràmits. Realment ara s'estan emprant pràcticament per tot. Què vos aconsello? Que el manco @clave.pin o permanente la tingueu i si teniu la permanent, millor. Perquè a l'hora de fer tràmits sempre vos serà més còmode. Aquí vos he deixat l'enllaç de la pàgina on teniu tota la informació per si voleu anar avançant i voleu començar a fer-vos els que no ho tingueu. I també dir-vos que en el telèfon 010, si teniu qualque problema a l'hora d'entrar en el tràmit, amb @clave perquè no vos funciona, tema contrasenyes, el que sigui, és el telèfon on heu de telefonar. D'acord? El 010, per si vos ho voleu anotar i tenir en compte, igualment també ho posa aquí a la web, però totes les incidències directament a ells. Aquest seria com a feina que necessiteu tenir per poder fer el tràmit. Per altra banda, encara que és una mateixa borsa, la del concurs, sí que és vera que hi ha un torn lliure, que seria el torn ordinari, per dir-ho d'alguna manera, i després hi hauria el torn en discapacitat, que simplement que se reserven unes places específiques per a aquests casos. Si hi ha el cas de qualcú que estigui ara mateix connectat i després a nivell personal me'l vol enviar un correu, me'l vol demanar un poc, li enviant informació sense cap problema, d'acord? Però ho volia deixar perquè constés i que ho sapiguéssiu. Seguim. Ara m'avançaré un poquet, en lloc d'estar com a la borsa com a tal, m'avançaré un poc en els tipus de processos, perquè una cosa va enllaçada en l'altra i vull primer que tingueu clar tota aquesta part. Quins procediments hi ha a la convocatòria d'interins? No hi ha només un procediment, no? Hi ha tres. Hi ha el procediment ordinari, que segurament és el que més heu sentit xerrar, el procediment urgent i un procediment extraordinari, que és un poc el que fa més por, per dir-ho d'alguna manera, vos explicaré. El procediment ordinari és voluntari.
I és aquell que una vegada que heu estat admesos a la borsa, vosaltres setmanalment podreu veure com Conselleria publica quines ofertes de feina, quines substitucions hi ha a diferents centres. A vegades fins i tot especifica quina baixa és i quina data és, no sempre. Això és important que sapigueu que a vegades són dates previstes però se poden o bé allargar o bé cursar, però això són previstes, no és una data exacta. El tràmit sempre se fa també telemàtic i en aquesta tria de places l'adjudicació se fa automàtica. Vale, què vol dir automàtica? Vol dir que tu fas el teu tràmit quan s'obri divendres, tens per fer-lo aquell cap de setmana, després s'adjudica i normalment t'ho envien per e-mail i t'avisen. T'avisen, ei, se t'ha adjudicat aquesta plaça en aquest centre i has de començar tal dia. Normalment és l'endemà, a no ser que sigui una altra illa que tens més marge per poder-te incorporar. Què vos recomano? Que encara que normalment s'avisa per e-mail, vosaltres reviseu les adjudicacions, almenys si amb el vostre nom vos surt una adjudicació donada. Que ara després vos mostraré l'enllaç on se fa. Perquè si no ho veus, se considera que renuncieu a aquella plaça i no és el que volem, d'acord? El segon tràmit, que ja és un poc més estrany i no sorgeix a totes les especialitats, és el procediment urgent. Quin és aquest procediment? És aquell tràmit en què especialitats específiques que no s'aconsegueixen cobrir s'obrin perquè tant gent amb requisits com gent sense requisits se pugui apuntar a substitucions molt específiques per poder començar a fer feina. Clar, aquesta gent que s'apunta tingui requisits o no tingui requisits en aquest tràmit específic, el que ha de tenir en compte com a novetat des d'enguany és que si s'apunta gent que també està dins de la borsa perquè per lo que sigui s'ha despistat en el tràmit ordinari, perquè justament s'ha acabat, li han cessat d'aquella feina un divendres i no pot apuntar-se en el tràmit ordinari aquella setmana, doncs se podria apuntar l'urgent. Aquestes persones passaran per davant els que estan a la borsa des que no ho estan. Això és nou. Si tenim gent que estigui connectada, que és interina i que no és un aspirant nou, i l'any passat va saber com funcionava el tràmit urgent, veurà que això és nou. Els que estan apuntats a la borsa passarien per davant des que no ho estan. Això és interessant. No surten per totes les especialitats. Solen ser especialitats molt difícils de cobrir. Avui de matí he parlat qualque exemple, el mateix matemàtiques, informàtica, literatura catalana, que són un poc més complicades i no troben gent suficient per cobrir aquella plaça. I els que són un poc més flexibles, i fins i tot si no tens els requisits, la pots arribar a cobrir. El darrer que hi ha, el tercer, seria el procediment extraordinari. Abans vos deia, és que fa un pot de por aquest. Fa por perquè realment és una adjudicació forçosa. Què vol dir? Que si no s'ha cobert el procediment ordinari, una plaça, que tampoc el procediment urgent, i encara així hi ha qualque plaça específica que no s'ha cobert i dins de la llista d'interins per puntuació hi ha una primera persona, Conselleria forçosament te pot reclamar perquè tu cobreixis aquella plaça. I tu no podries renunciar a aquella plaça, no sé que sigui justificadament, que més endavant ho especificaré més i ho explicaré més profundament, d'acord? Per tant, en el procediment ordinari te poden enviar un e-mail o te poden telefonar i dir-te ei, aquesta plaça no està coberta, ets el següent de la llista, per tant, l'has de cobrir sí o sí. Aquests serien els tres processos. Amb aquest darrer no vos assusteu, perquè després vos explicaré com una mangarrufeta per tenir com preparat un comodín per si arriba aquest moment i no ho veus clar. O sigui que ara després vos explico. Vos deia que hi havia un enllaç on vosaltres podíeu veure les adjudicacions i no esperar que vos envien un e-mail o vos cridin que moltes vegades això no arriba. O queda com spam, no sabeu, el que sigui. Doncs aquest enllaç que teniu aquí baix vos du directament a el que se diu el portal del docent interí. Que amb aquesta pàgina vos recomano que la trastegeu, que la mireu, perquè vos hi heu de fer, no només per aquesta utilitat, sinó per un parell més. Aquí baix vos surt, aquest seria el setmanal de places, que vendria a ser ordinari, està col·locat tal qual com en el PowerPoint, el tràmit urgent i el procés extraordinari. El procés extraordinari simplement posa els resultats de la gent adjudicada i aquí podeu veure les convocatòries. Com veus, vos surten per dates. Se poden veure resultats i aquí cercau si vosaltres heu estat adjudicats o no. D'acord?
Altres coses que vos poden ser útils ja que som del tema del portal? Pues mireu, aquí, per exemple, teniu interins disponibles per si volguéssiu veure per persona, per funció, les puntuacions que hi ha i en el teu cas posant el teu nom. I a utilitats, quedeu-vos amb aquesta part perquè també és interessant per un tema que vos explicaré després del tema de la disponibilitat. Val? En general i en resum, aquesta pàgina, aquest portal, vos heu de familiaritzar com si fos el vostre nou Google, val? Perquè aquí entrareu bastant sovint, o sigui que perquè ho tingueu en compte. Com que vos hem enviat aquest PowerPoint i si fa falta vos ho tornem a enviar, tindreu tots aquests enllaços per accedir directament i així ja no heu de fer vosaltres la feina de cercar els enllaços. Val. Ara arribem a la part d'instruccions per la sol·licitud, específicament en les normes, que està resumit. He agafat el més rellevant i vos hem volgut plasmar el més resumit possible. El primer, diu, és obligatori triar almenys una especialitat o funció i illa. Què vol dir això? Que quan vosaltres faceu el tràmit, tot això ho heu de triar, és a dir, heu de triar una especialitat i alguna illa o totes les illes o les illes que vulgueu. Però mínim ha de ser una. Un exemple pràctic, jo soc de primari, tenc menció AL i menció PT i també tenc el grau d'infantil, per exemple. Però només m'interessa fer feina de primari perquè, mira, el nin d'infantil és que no, però només vull fer primari. I no vull fer AL ni PT tampoc. Doncs mínim hauria de triar una. Vull fer primari. I com que tenc aquí la família, tenc el que sigui, només me vull quedar a Mallorca. Doncs primari, Mallorca. Evidentment, quan més funcions habilitis, si jo posés primari, infantil, AL, PT, i m'és igual anar-me a qualsevol illa, totes les illes. Se dupliquen per 1000 les opcions de fer feina. Això ho heu de tenir en compte. Fer feina implica tenir punts, experiència, pujar a la llista per properes institucions que hi hagi. D'acord? Però, bueno, jo vos he de dir el que hi ha. Quin és el mínim. Després, a partir d'aquí, quan més millor, evidentment. Una altra cosa a tenir en compte és que la mitja jornada és voluntari. Si ja sabeu, si per exemple esteu fent uns estudis que heu de compaginar fent feina, trieu una mitja jornada. Si no vos surt a compte, per lo que sigui, circumstàncies personals econòmicament, no trieu mitges jornades perquè estireu condicionat durant el curs en aquestes mitges jornades de forma extraordinària, d'acord? I bé, després explicar-vos que les especialitats o funcions i les opcions elegides són les que se tenen en compte en aquest procés de substitucions extraordinari. Per tant, alerta en el que marcau. Soc un poc pesada amb això, però alerta en el que marcau perquè després renunciar dona molt de problemes. Per tant, quan faceu el tràmit, teniu superclar fins a on arribareu, fins a on voleu anar, quines especialitats voleu fer, absolutament tot. Això insistem molt, però és que és molt important. I bé, darrer punt, adjudicació o substitucions ordinari, és a dir, setmanal, està vinculat a les especialitats i a funcions seleccionades, però no a les opcions elegides. Aquesta frase pot embuar un poc, però bàsicament el que diu és que quan tu fas els tràmits divendres, aquí sí que tens llibertat de que encara que surtin 38 places d'infantil i jo havia marcat infantil, no tenc per què triar les 38. Puc triar 3 que m'interessin, 2 que no, 4 que sí, vull dir, puc no fer el tràmit perquè aquella setmana no me va bé, vull dir, cap problema, no esteu obligats a fer aquest tràmit i, per tant, podeu triar el que vulgueu. Això és important també que ho tingueu en compte. Vos he estat xerrant tot el temps com a de les conseqüències, el tema de les renúncies. Aquesta diapositiva, bàsicament, vos ho resumeix un poc tot. Tant en el tràmit ordinari com en l'extraordinari, com en el tràmit urgent, l'urgent vos estava apuntant voluntàriament. Per tant, vull pensar que després no se renunciarà de la mateixa forma que en el tràmit ordinari. Però, bueno, s'han d'anar casos que ha passat. I tampoc en l'extraordinari no podeu renunciar a no ser que tingueu una justificació. Aquí no vos he explicat quins són tots els motius per poder justificar, perquè això ja mos trobaríem en el cas. Però en el resum que vàrem enviar fa una setmana, més o manco, tot el tema d'un resum de 8-10 pàgines, que està un poc més ampliat, sí que surten les causes per les quals pots justificar tenir un fill menor, una persona en el teu càrrec, i això seria com que te perdonen aquesta vegada renunciar. Però, per favor, el que he dit, tenir superclar el que fareu, el que esteu disposats a fer o el que no esteu disposats a fer. Evidentment, si després hi ha una casuística superconcreta, doncs miraríem com se pot solucionar, però que tingueu en compte que vos perjudicaria l'any vigent i també un altre curs. Per tant, estaríeu 2 anys penalitzats fora i excloses de la borsa. Seria com el càstig.
per tant, alerta. Val. Quan vos he explicat un poc el tema del portal, del personal interí, i també quan vos he explicat que hi havia com un comodín, feia referència a això. El canvi de disponibilitat, que és un dels apartats que vos surten al portal, el que fa és que vosaltres podeu estar admesos dins de la borsa d'interins, però si podeu estar en dos estats, disponibles o no disponibles. Si voleu estar, com ja he dit avui de matí, com a la llista, però d'una forma fantasma, intocable, que no vos puguin adjudicar res que no vos agradi, que no voleu estar triant places, ni que vos telefonin extraordinàriament, heu d'estar en situació de no disponible. Perquè si esteu com a disponible, li esteu dient a conselleria que esteu disposats a el que vos toqui. D'acord? Per tant, com se fa aquest canvi? Teniu aquí les dues opcions. En primer lloc, si estàs en estat de sí disponible, per tant, disposat a fer feina, i te vols posar no disponible per X raons, tu, en el portal interí que us he mostrat abans, pots canviar el teu estat de sí disponible a no disponible en qualsevol moment del curs, excepte mentre el tràmit està obert. Això què vol dir? Que el tràmit, com us he comentat, que s'obri divendres, dissabte, diumenge i dilluns, aquells dies són els únics que no ho podeu modificar. Perquè, clar, que ha passat moltes vegades que la gent està disponible, veu les places, veu els punts que té, veu que, me quedaran de forma extraordinària, no m'ho convé, m'ho posa no disponible i que passin en el següent. Clar, si tothom fes això, no se cobriran les places. Per tant, podeu fer-ho sempre que vulgueu, excepte durant aquests dies, que és quan se resol, diguéssim, les places que hi ha. En canvi, és un poc més complicat quan és de no disponible a sí disponible. Poseu-vos per cas que estàs no disponible perquè estàs fent feina a un centre concertat, per exemple, a una tenda, el que sigui, i dius, ara ja se m'acaba el contracte i sí que vull estar una altra vegada disponible, com ho he de fer? D'acord, en aquest cas, no ho pots fer en bola, ho has de fer trimestralment. Això vol dir que tens fins a 10 dies, és a dir, abans de 10 dies i fins als 10 dies abans que acabi el trimestre, en què tu podràs canviar el teu estat, però has de tenir en compte que quan facis aquest canvi no serà vigent fins en el proper trimestre. Si, per exemple, ho decidiu just abans de Nadal, que sapigueu que fins que no canvia el trimestre i comenceu per gener, no entraríeu estant disponible una altra vegada. Per tant, aquestes decisions simplement teniu en compte també això, de fins a quan podeu fer feina, quan no podeu o quan vos voleu canviar de disponibilitat. D'acord? Ara arribam, jo crec que una de les parts que vos interessa més, com és normal, que és com aconseguir punts per fer feina i passar davant de tothom. Que això és el que vol tothom. D'acord, però al final és com un poc una competició. Em sap greu dir-ho, però és així. Per tant, mèrits. Com aconseguir punts? El barem és bastant complex, d'acord? I després ja vos explicaré un poc més en profunditat, però al final està a la convocatòria, està en el BOIP i mos teniu nosaltres per demanar-vos. Què hem volgut fer? Desglosar-vos els 5 blocs més importants, i ara vos explico un poquet. En primer lloc, l'experiència docent. Una novetat, per la gent que ja era interina i que està connectada o que ens escolta després, és que l'experiència docent a l'administració educativa ara és sense límit. No té màxim de puntuació. És l'únic apartat de tots 5 que no té màxim. I si té encara mateix qualcú que escolta que és de concertada privada, que sàpiga també que també puntua la vostra experiència. Però compta la meitat, que si és a pública, però també vos compta. Veureu que, a part, teniu aquí apuntat que fins dia 31 d'agost de 2023 és quan compta. Això és una cosa que se demana molt. És que jo tinc aquests mesos de feina no m'ho han comptat i no només en l'experiència, sinó en formació i altres punts del barem. Per favor, teniu en compte que té data, cadascuna dels ítems té una data màxima i això ho heu de tenir en compte. En aquest cas és dia 31 d'agost de 2023. Tot el posterior comptaria per la propera convocatòria. Després, tots els altres punts que queden, 2, 3, 4 i 5, tenen un màxim de 5 punts, que, evidentment, cadascun d'aquests després se desglosa encara més en diferents apartats. Però, així, en general, teniu la formació acadèmica, que compta fins dia 25 de març de 2024, i aquesta formació acadèmica pot ser títols, pot ser altres titulacions universitaris, doctorats, postgraus, Després en el barem veureu un poc a què fa referència. Després tenim les activitats de formació permanent del professorat, que
perquè sou nous, és la forma més ràpida, per dir-ho de qualque manera, d'aconseguir punts, pues l'experiència fins que no entreu és més complicat, però en la formació permanent és la forma més ràpida, més efectiva d'aconseguir el màxim de punts. Cada mes podeu anar aconseguint punts. Després la meva companya Aina Barrassa, ara quan acabi aquesta diapositiva, aprofundirà un poc més amb això i com nosaltres des d'UGT vos podem donar suport que aconseguiu aquest màxim el més aviat possible. Per altra part, la participació en processos selectius no és una altra cosa que les oposicions, d'acord? Ho posa així a la convocatòria, però són les oposicions de tota la vida. I, com us he explicat abans, sí que farem com un poquet explicació de com està ara el tema de les opos. I, en darrer lloc, que supos que hi ha menys gent en aquesta situació dels que esteu connectats, és el tema d'acompliment de càrrecs directius i altres funcions. Que això, quan més endavant tingueu més experiència, és un apartat que puntuareu un poc més. Ara, arribats en aquest punt, si vos sembla, li donaré pas a Aina Barrassa, que és l'encarregada de formació d'aquí d'UGT Ensenyament i vos explicarà un poc aquesta importància d'aquest punt 3. Després continuarem i vos continuaré explicant un poc el tema del tràmit, d'acord? Fins ara. Hola, bon dia. Sí? I si no, la dreta. Un segonet que he de pujar el volum, que ara posarem un vídeo. Sí, pues està bé. Perfecte. Gràcies, Judit. Bon dia a tothom. Jo, com a Aina Judit, soc Aina Barrassa i soc la responsable de formació. Jo us explicaré així breument aquest punt 3 del barem, com aconseguir punts, i després la Judit seguirà amb el tema de tràmit d'interès. Llavors, primer de tot, us posaré un vídeo introductori. Dura 1 minut i 20 segons, és molt curt, però bé, anem a veure'l i després ja entrem un poc en matèria. Darrere dels grans reptes de la nostra tasca com a docents està la nostra necessitat de seguir formant-nos per innovar i seguir a l'avantguarda de l'excel·lència educativa. En aquest sentit, UGT Ensenyament està al teu costat amb un nou pla de formació permanent del professorat. Tenim una oferta innovadora i creativa perquè, a més d'aconseguir les teves hores de formació per propers sexennis, pels mèrits de les oposicions o per la teva puntuació a la borsa d'interins, puguis seguir en l'avantguarda com a docent. Una oferta formativa que, a més, és la més competitiva dins l'oferta de formació dels sindicats i que destaca amb els cursos de 50 hores de formació per 50 euros per persones afiliades i per 100 euros per persones no afiliades. A més, volem premiar el teu compromís amb UGT Ensenyament amb ofertes específiques per totes les persones que formeu part de la família d'UGT. Per una altra banda, també volem que la família continuï creixent i per aquest motiu tenim ofertes pels nous afiliats que s'afiliïn un any des de gener de 2024. Posa't en contacte amb el Departament de Formació i demana més informació. Mai hi ha hagut un millor moment per invertir en tu mateix. Després d'aquesta introducció, ara us explicaré un poquet així més ràpid. El contacte que surti al final, la Judit al final de la presentació el tornarà a posar, és el meu contacte, correu i nombre de telèfon i em podeu contactar per qualsevol cosa que vulgueu respecte a formació. A veure, primer de tot, el més interessant és per què he de fer aquests cursos, per què diu una Judit que és tan important, per què serveix la formació permanent de professorat. Hi ha 2 objectius principals per fer aquests cursos. El primer objectiu, que tant serveix per pública, concertada, privada, és formar-se com a docent. Tots o tenim la carrera o la tindrem, tenim els nostres estudis, però ens falta molt per formar-nos com a la tasca docent. Vull dir, no hem estat realment a una aula, potser hem fet pràctiques, però hem tractat realment amb alumnes, hem fet classe, és una cosa que encara ens queda molt per aprendre. Llavors, aquests cursos no serveixen per enriquir les nostres classes, aprendre a utilitzar recursos digitals, aprendre a utilitzar intel·ligència artificial per millorar les nostres classes, utilitzar aplicacions que no coneixem i que fan que les nostres classes siguin més dinàmiques, més entretingudes, més atractives. També, vulgueu que no, tractarem amb persones, estem a una aula amb altres persones i hi ha moltes coses que no tenim per què de primeres saber fer, com per exemple com prevenim un assetjament escolar o com s'ha d'abordar o què passa si hi ha un conflicte a aules. Són situacions que es poden donar i que hem de tenir eines per poder actuar davant de totes aquestes coses.
I també un altre tipus de cursos que també són bastant útils són els d'adquirir eines per un mateix. Habilitats socials, per exemple, d'acord, serem docents, però no tenim per què saber xerrar en públic bé, potser va haver una ajudeta i aprendre un poquet més, o millorar la nostra memòria si volem presentar-nos en oposicions, o hem de respectar una normativa que no coneixem, llavors que ens expliquin la normativa, que ens expliquin a fer unes situacions d'aprenentatge, tal com dicta la normativa que hem de fer ara. Llavors, tenim aquest primer objectiu, que és formar-nos com a docents. I després tenim un segon objectiu que no l'hem d'oblidar, que al final, vulguis que no, aquests cursos estan homologats per la Conselleria d'Educació. Què vol dir això? Que no es donen punts. I aquests punts ens serveixen per millorar la nostra posició a la llista d'interins, ens serveixen per tenir punts a les oposicions, per a sexennis, vull dir, ens serveixen per... Sexennis no, perdona, per punt d'oposicions. Sexennis no ens serveixen perquè sí, exacte, hem de tenir un mínim d'hores de formació per poder cobrar un sexenni. Llavors, clar, quin és el nostre objectiu amb la formació? Que sigui útil. Útil què vol dir? Pues que contribueixi a cada un d'aquests dos objectius que hem dit. Que siguin cursos de qualitat, és a dir, que ens ajudin a aprendre, que aprenguem coses que després puguem aplicar a una aula i que ens donin els màxims punts possibles. Llavors, Conselleria d'Educació posa un màxim d'hores de cada curs, que són 50 hores. Llavors, el que fem és intentar anar en els màxims, perquè ens donin els màxims punts possibles. Llavors, cursos de qualitat i que durin 50 hores. Després, per exemple, a la llista d'interins, com deia en Judit, podem tenir un màxim de 30 punts, com hem vist a la diapositiva anterior. 30 punts. Això s'equival a 1.200 hores de formació. No es poden arribar a reconèixer fins a 1.200 hores. Això equival a 24 cursos. Si són de 50 hores, clar, si són de menys, hauríem de fer més cursos. Però si anem a intentar fer el màxim d'hores, són 24 cursos. Clar, hi ha una restricció d'un curs mensual online per tal que no es puntuï. Per tant, si hem d'arribar a 24 cursos, com abans comencem millor, per començar a fer punts i començar a agafar rodatge i començar a escalar posicions dins d'aquesta llista. Llavors, així per acabar, ja li tornaré a donar pas a Judit, simplement comentar que aquesta és la nostra oferta de cursos. Aquesta és la nostra oferta que tenim. Els cursos veureu que comencen a març i ara mateix tenim posats fins a agost, però els cursos seran ininterrompidament. Des de març fins ja tots els mesos tindrem cursos, encara que s'ofertes l'anirem traient de poquet a poquet. Veieu que hi ha 2 cursos mensuals que, en el cas que us interessés, podríeu elegir qualsevol d'aquests 2. Per una altra banda, ja s'ha comentat en el vídeo, però el preu dels cursos són 50 euros per afiliats, tenim un descompte del 50% les persones afiliades i les persones no afiliades tenen el preu complet, que són de 100 euros. I després tenim una promoció de 2 cursos gratuïts que ara veurem quines són les condicions que s'han de complir per poder gaudir d'aquesta promoció. Per una banda, els afiliats a partir de juliol de 2020... Perdoneu, començarem per la nova afiliació. La nova afiliació, per tenir aquests 2 cursos gratuïts, han de pagar la quota anual des de gener del 2024. És a dir, tot 2024, en comptes de pagar cada mes, el primer any es paga sencer. Després, a partir del 2025, ja cadascú paga quan vulgui. Però demanem aquesta primera entrada, diguem, que igualment es anava a pagar, però es paga la quota sencera anual. Hem de recordar que després la quota d'un sindicat es desgrava. Quan fem la declaració d'Hisenda ens tornen un 40%, per tant, quasi la meitat o gran part del que nosaltres paguem, després no s'ho tornaria. Després, afiliats a partir de juliol del 2023 també tenen aquests 2 cursos gratis si, en igualtat de condicions, paguen tot el 2024, restant els mesos ja pagats. És a dir, si algú ha pagat gener, no ha de tornar a pagar gener, d'acord? Només els mesos que queden del 2024. I les persones afiliades d'abans de juliol de 2023 no han de complir cap condició. Tenen directament els 2 cursos gratuïts. Com veieu, els 2 cursos gratuïts és per persones afiliades. Les persones no afiliades poden realitzar els nostres cursos, però pagant els 100 euros, el preu complet i sense poder gaudir de la promoció. Després, tema, el darrer ja que dic, tema inscripció en els cursos. Quan us passem el PDF tindreu enllaç aquí. Aquí veureu que tenim penjats els diferents cursos. Ara mateix estan penjats els de març, els 2 de març i els 2 d'abril. Aquí es aniran penjant tots. En aquesta pàgina podreu entrar en els cursos que vosaltres us interessi i podeu veure objectius, continguts, per veure quin és més del vostre interès i si us agrada de què tracta. Fixeu-vos que ara mateix no estan les inscripcions obertes. Per què? Perquè totes les inscripcions s'obren un mes abans que comenci el curs. Per tant,
com els primers cursos són a març, dia 1 de febrer, que és dijous, si no m'equivoc, obrirem l'inscripció dels cursos de març. Llavors haureu de fer aquesta mateixa passa i aquí hi ha omplir el formulari. Si podeu gaudir d'aquests 2 cursos gratis, si compliu les condicions, a l'hora de rellenar aquest formulari us demanarà si compliu aquestes condicions i podreu posar que sí i realitzareu l'inscripció sense cap problema, amb cost zero. Recordeu també que aquesta informació que hi ha aquí a l'esquerra, d'objectius, continguts, si obriu des del mòbil, des de l'ordinador no hi ha cap pega, us sortirà tal qual ho esteu veient ara. Però si obriu des del mòbil, no us surt aquesta informació directament. Us surt aquí una i d'informació que l'heu de clicar damunt perquè us surti aquesta informació, d'acord? Ho dic perquè potser entreu i veieu que no us surt, però és simplement perquè heu de clicar aquesta i. Llavors, tornem a la presentació. Dit això, respecte a lo que fa formació ja estaria tot. Després, més endavant, la Judit us posarà el contacte i si voleu demanar-me qualsevol cosa, tant sigui correu, per WhatsApp, per telefonada, el que sigui, doncs aquí me teniu. Moltes gràcies i ara torno a deixar passes a la meva companya. Hola de nou una altra vegada. És que mos agrada jugar a les cadires. Mira, volia afegir una cosa ara que Naina ha comentat i ho ha explicat superbé tot el tema de formació. I és que com que avui de matí ens han fet aquesta consulta, doncs ja aprofit per si hi ha qualcú que té aquesta codolla i que ho sàpiga. Molta gent ens ha demanat que si encara no han acabat els seus estudis, si encara estan fent el màster o encara estan fent el grau o fan les pràctiques i si no tenen encara la titulació de docent, si poden fer cursos. Per poder fer, se'n poden fer. A més, és molt interessant, gent que està privada concertada, per exemple, perquè ho amplien per currículum. Al final, els cursos, el saber no ocupa lugar, diuen, no? I és així. Però és vera que, segons normativa, si el que voleu és que vos veurem directament per tema de punts, heu de tenir en compte que fins que no se vos considera docents, la formació permanent, que com el seu propi nom diu és del professorat, no se vos puntuarà. D'acord? Per tant, si és el cas de secundari, fins que no tingueu el màster acabat, no vos puntuarien aquests cursos i si és un grau, fins que no acabeu el grau i tingueu el títol oficial, diguéssim. Bé, oficial, primer vos donen un que vos signen, però ja és perquè ho heu acabat i teniu tots els crèdits. Per tant, oficialment és així. Per què dic tot el temps oficialment? Sabem que hi ha casos, hem de ser sincers, i segurament ho sentireu per centres o qualque companya, de gent que per errada, perquè al final és així, sí que li han contat qualque curs que han fet abans d'haver acabat els seus estudis, qualque curs que han fet abans i que li han puntuat. Vos dic que nosaltres no vos podem dir que els faceu si no heu acabat els estudis, perquè vos estaríeu enganant i vos estaríem dient que faceu cursos quan realment després no podeu assegurar que vos ho puntuïn. Per tant, és una recomanació nostra, d'acord? Oficialment i per normativa és així i ara que Naina ha explicat tot el tema de formació, com que ha sortit la consulta avui de matí, vos ho volia aclarir. Ara, si vos pareix continuar, ara hem vist tots els 5 apartats de tot el tema de la puntuació i bé, un company nostre ha fet una feina i una tasca superinteressant perquè molts acabeu de començar i deis, però és que no sé quin barem més o manco tindré o quina puntuació tindré. O fins i tot gent interina que com que han canviat i han modificat coses del barem enguany en aquesta convocatòria, no saben quin és el seu barem ara. Doncs aquí teniu, fent clic aquí, se vos obri aquest Excel. Aquest Excel no és editable aquest mateix. És a dir, si vosaltres en voleu fer ús, haureu de fer una còpia de l'Excel per vosaltres i aquí podríeu anar ficant, veus que hi ha una llegenda que ho explica superbé, el que no és modificable, aquests 2 colors, i el que està en verd és el que vosaltres podríeu modificar. Us comentava abans que cadascun dels grups grans, és a dir, 1 d'experiència, 3 de formació permanent, 2 de formació acadèmica, se subdivideixen en grups. Per tant, per no entrar a explicar-vos cadascun dels grups, perquè al final és simplement llegir i ja està, teniu aquí l'apartat de color verd, que vosaltres ho podeu editar i modificar, de forma que després arribeu a la part de baix d'aquest Excel i vos calcula aquí el total, d'acord? Teniu l'apartat 1, que com hem dit és sense límits, experiència, i els 2, 3, 4 i 5, que teniu aquí la puntuació. Per tant, vos convida que entreu en aquesta eina, que a més està superben feta, comprovadíssima, vos feis una còpia i podeu jugar a fer el vostre barem. Siguin com els deures que vos dono. Primer, entrar en el portal de Cinterí i trastejar un poquet, i 2, fer el vostre propi barem. D'acord? Després, tornem enrere un poquet.
aquí a la presentació. Com que tindreu aquest Power, podreu entrar directament en aquests enllaços. Si tinguéssiu qualsevol problema per entrar, no m'ho cansaré de dir, com us escriviu, us telefoneu, després us passaré els contactes i estem a la vostra disposició. Aquí he preparat, entre cometes, una diapositiva. Posa pròximament, perquè nosaltres no tots els tràmits que hi ha, no només els d'interí, és facilitar-vos les captures de pantalla que vos expliquen com se fa el tràmit passa per passa. Què ocorre? Que jo ara vos he explicat molt bé tota la teoria, veurem com funciona, recomanacions, consells, però realment el que vos interessa després és, quan és la primera vegada que feis el tràmit, sobretot, tenir-lo davant i dir, vale, aquí queda posar, aquí queda marcar, no sé com funciona, no sé com se desa, no sé si ho he fet bé, és la part que més assusta. Com que el tràmit encara està tancat, nosaltres no vos podem mostrar aquestes captures, que normalment feim captures de pantalla, i vos mostrem com se fa. Per tant, segurament el que farem quan ja estigui obert és preparar un PDF amb passa per passa del tràmit, donar-li a siguiente, totes les passes que heu de seguir de com fer el tràmit. Si hi ha afiliats o afiliades que estiguin connectats ara i com els escolten, vosaltres sabeu que teniu el servei de demanar-nos cita i feis el tràmit amb nosaltres, que sobretot les primeres vegades fa molta por. Per tant, veniu aquí i sense cap problema, demaneu cita i és un servei que teniu com a afiliats i afiliades. Si no, ja vos dic, avui de matí he dit o he com improvisat, però és que és així, que si arriba el moment i aquesta reunió que dic que té èxit, voleu que fasseu una xerrada per comentar-vos com se fa el tràmit, nosaltres vos ho tornem a explicar i cap problema. Per tant, per això, pròximament, perquè encara, com les pel·lícules, continuarà. Bé, després vos hem volgut afegir un calendari provisional, d'acord, en les dates com a més rellevants d'aquest curs que queda respecte a interins. Ens havien comunicat que abans del dia 30 de gener ja sortiria la resolució definitiva en el BOIP de la convocatòria d'interins. El dia 30, de moment no ha sortit, però bé, pensar que el tràmit s'obria entre dia 1 i dia 2, com us he comentat abans, important, que potser és dia 2, per tant, el BOIP sortirà publicat. Tanmateix, l'esborrany està confirmat, signat i votat, a mesa, per tant, és aquest, cap problema. Després vos recordo una altra vegada la data, que és fins dia 25 de març, que és el període que durarà el tràmit, que com ja vos he recordat, millor ni els primers dies ni els darrers. Ja temps suficient. Per tant, calma. Després ens digueren que pel mes de maig sortirà la llista provisional d'interins. Això què vol dir? Que ja sabrem si hi ha els mesos i exclosos normalment és perquè els falta qualcun o diferents requisits dels que us he comentat en el principi de la presentació i s'obrirà un termini de reclamacions que ja concretaran quins dies són per si hi ha qualque cas de això no m'ho han contat, o estic exclosa, o la puntuació no me quadra, però realment ja estic segura que això m'ho han de tenir en compte, per tant, se reclama, se fa el tràmit i després tornarà a sortir una altra llista a la qual ja estirà la puntuació arreglada, diguéssim, i si estàs en mes exclòs. Ara arribam en el mes de juny. Ara veureu, llista de tutoritzats. Per als aspirants que sigueu nous, això de la tutorització segurament no vos soni, ho heu sentit xerrar però no ho heu viscut. I si hi ha qualcú connectat que sigui ja interí, vos sonarà que fins ara la tutorització era, vos escriuré així, un procés en el qual quan tu t'adjudicaven una plaça, si feies un mes consecutiu de feina o un mateix lloc, és a dir, un mateix centre totalment consecutiu i ininterromput, i te feien una valoració positiva, és a dir, hi havia un tutor, una persona d'aquell centre, que havia de dir-li a conselleria que tu havies fet la feina ben feta, te consideraven tutoritzats. Això que suposava a nivell de la borsa? Que encara que fos una borsa única, hi havia dos subgrups, primer els tutoritzats i després els no tutoritzats, que dins d'aquesta puntuació els tutoritzats sempre van per damunt dels que no estan tutoritzats, perquè se considera que no han fet aquest mes consecutiu. Clar, el fet de no estar tutoritzat no vol dir que no hagis fet més de 30 dies de feina, perquè tu pots haver fet 100 dies, el que passa que has tingut la mala sort, com us ha passat a molts, d'estar 3 dies a un puesto, 15 a un altre, 7 a un altre, quasi un mes menys un dia a un altre i per un dia no te tutoritzen. Per tant, una proposta que va ser molt interessant que va fer la UGT a mesa va ser que no s'exigís que fos un mes consecutiu, perquè si no és bastant difícil i en molts de casos que la gent se tutoritzi, i més com està la situació ara d'interinatge, realment.
Per tant, la modificació que se farà ara respecte a les tutoritzacions o el que se mos ha presentat és que no sigui necessari que siguin dies consecutius, sinó que dins de que en el període tu hagis fet dies de feina, encara que sigui fraccionable, que aquesta tutorització també se doni. Quin és l'objectiu que se planteja d'aquesta manera? Que arribarà un moment que encara que hi hagi dos subgrups, com que tothom haurà fet més de 30 dies de feina o més dels dies de feina establerts a la convocatòria quan surti de tutorització, que aquestes persones se dividiran en gent tutoritzada o gent que no ha fet feina mai realment, perquè serà molt més fàcil aconseguir-la. Per tant, aquesta llista sortirà pel mes de juny, en la prèvia convocatòria específica de tutoritzacions. Per tant, això no entrarà més i ja vos ho explicarem. Simplement volia explicar la diferència per gent que ja coneix com funciona el sistema, que és la que li ressona un poc més. Quan surti més endavant, vos informarem. Després, si hi ha qualcú que ens escolta que és una d'aquestes persones interines amb una plaça de 3 anys, doncs també ha de tenir en compte que per juny-juliol, més o manco, penseu que totes les dates que vos donem són més o manco dates aproximades, perquè després la conselleria se pot adelantar un poc, funciona un poc així, d'acord? Per tant, més o manco aquest mes se sabrà si aquestes persones amb vacant de 3 anys continuen tenint la seva plaça. També vos explicaré més endavant. I, en darrer lloc, per juliol sortiria la llista definitiva d'interins, tenint en compte la gent que ha reclamat, les puntuacions reclamades i la nova llista i les oposicions, que també serien durant el mes de juliol. Com us he comentat abans, us contaria un poquet de tema d'oposicions també, que sé que us interessa. Per tant, arribat en aquest punt, tema oposició, deixant un poc de banda la convocatòria. Com els he dit als companys i les companyes d'avui matí, sé que no teniu tan bona vista com per veure el que hi ha a la pantalla. Per tant, simplement era per il·lustrar-vos un poc de que aquí baix tenim la proposta de places que s'han fet enguany per tema de les oposicions. Podeu entrar sense cap problema aquí, hem elaborat aquest document, teniu per cossos i teniu cadascuna de les places que hi ha. En principi, aquestes places no patiran moltes modificacions. Sí que ens han dit que ara per mes de febrer, potser alguna especialitat molt concreta, puja un parell de places, de ball un parell de... Bueno, de ballar, no sol de ballar, solen pujar. Però puja qualque plaça, però no són grans canvis. Per tant, vos podeu fer una idea, jo crec, ja amb aquesta proposta. I després, molt interessant, que això ens ho han confirmat i seguim passant una penada amb això, com és normal, és tot el tema de que la tria, de quan tu utilitzes les oposicions, ja serà per illes. No com l'any passat, que fes l'oposició sense saber a quina illa estaves destinat, sinó que tu ja podràs fer triant illa la que vols fer l'oposició i, per tant, després tenir aquella plaça. Això és el que som fins ara. Quan tingueu més informació de les oposicions, no dubteu que després de tots els processos que hi ha en marxa tindrem més informació i també vos convocarem per explicar-vos més en profunditat. Ara ja hem acabat un poc el que és tota la part de convocatori, però vos volia comentar un poc que, clar, és molta informació. Ho hem intentat resumir el màxim possible, encara si vam enviar un resum un poc més llarg, també resum de la convocatòria, però hi ha moltes coses que entenc que s'escapen. Per tant, tenim un servei, d'acord, que teniu aquí la informació a l'esquerra, tenim un servei que és de WhatsApp de difusió, simplement difusió, no és per fer consultes, en el qual ens serveix per enviar-vos les coses que trobam rellevants. A més, el tenim dividit per funcionaris de carrera interins, que en aquest cas vos interessa, perquè així podeu rebre, per cas, quan hi ha la publicació del tema d'espol que vos interessa cursar, per exemple, quan us la llista els tràmits que vos heu d'apuntar, sol·licituds que trobam que és interessant que sapigueu com fer-les. Tota aquesta informació la podeu tenir gratuïtament en el servei de WhatsApp i cada vegada que hi ha alguna cosa important, vos enviem, d'acord? Per tant, aquí a l'esquerra teniu les instruccions. Heu de desar aquest número de telèfon o amb el nom d'UGT informa i donar les vostres dades. Les dades perquè les demanem, primer, tema de protecció de dades, i segon, perquè si vosaltres no vos envieu això, no vos doneu el permís perquè nosaltres vos ho enviem, d'acord? Per tema de protecció. Per tant, si després vos volguéssiu donar de baixa, també és supersenzill, però trobo que és una eina superinteressant. La gent, la veritat, que una vegada que se connecta està encantadíssima de tenir aquesta informació perquè és molt ràpida, molt al dia i la podeu tenir, vull dir, gratuïtament, simplement informació gratis. Vull dir, crec que està molt bé.
I a part també, teniu aquí un QR que fa referència a un formulari que tenim per si voleu fer alguna consulta concreta. Tanmateix vos dic, val? Podeu fer-ho en les fonts de contacte que us explicaré ara, la darrera diapositiva de totes, i ja no m'enredaré més. I és una forma de contactar, o bé en nosaltres o bé en les illes, d'acord? Perquè tenim per cada illa diferents representacions. Val, ara, per acabar, heu d'entendre que vos hem d'explicar un poquet per què feim la feina que feim, com la feim i lo bé que la feim, d'acord? Per tant, no m'enredaré molt, que sé que ja no són hores, però sí que, dir-vos quines serien les avantatges principals d'estar afiliat amb nosaltres, no? Moltes les heu pogut veure mentre vos ho explicàvem. No entraré una altra vegada a explicar la formació perquè no ho ha fet i ho ha fet súper i aquí ho teniu. Si voleu ampliar informació, ja sabeu que podeu contactar i ja està. Però, clar, feim altres coses, no només feim formació. Per sort, som un sindicat tronca de qualitat que donem molts altres serveis. Heu vist que tenim molt en compte les xarxes socials, que avui en dia on tothom se mou. També el tema del servei per e-mail i del WhatsApp, que això va un poc relacionat amb la designació d'un delegat sindical. Què passa? Nosaltres, la forma en què funcionam és que si sou afiliats o afiliades nostres, teniu assignat ja des del dia que esteu afiliats un delegat o una delegada sindical que seria com el vostre tutor a qui vosaltres en el seu mòbil podeu fer, el podeu telefonar i podeu fer les consultes que considereu i sigui un poc com el vostre tutor, si vosaltres els seus pupil·los un poc, per explicar-vos tots els procediments i tot el que necessiteu. Per tant, és com tenir sempre una persona referent, que això trobo que és superimportant i estem molt contents de fer-ho així, la veritat. Després, Naina ho adelantava, però també un altre servei que tenim és el tema d'elaborar gratuïtament la declaració d'Hisenda. Ja ho ha explicat ella, que a part de la quota d'afiliació és que damunt vos grava després de la declaració. Per tant, al final, la quota queda molt bé de preu, però és que a més vos feim aquest servei de fer la declaració. No ho dona cap gestor, vos ho feim aquí. Després de resolució de dubtes i consultes, no només és la vostra persona de referent, teniu l'e-mail, el telèfon, us podeu venir a veure quan vulgueu, teniu servei també d'hora baixa per venir quan podeu vosaltres, i que tots els tràmits els podeu fer. És a dir, això sí que és un servei que és exclusiu, evidentment, per a afiliats i afiliades, però podeu venir aquí i ho feim amb nosaltres. Si una de les coses que voleu és ampliar la vostra titulació acadèmica, que és un dels ítems del barem, aquí teniu que tenim convenis amb SUNED, SUNIR i SEUOC, que tenen descomptes també per si voleu anar formant-vos, vos heu quedat amb ganes d'estudiar encara més, que mai és suficient i també teniu aquesta part, crec que és molt interessant. Ara, res, simplement recordar-vos, ja us he dit que una de les coses que tenim i li estem donant molt d'impuls és el tema de xarxes. Per tant, aquí teniu totes les nostres xarxes socials on ens podeu trobar, ens hem modernitzat i també tenim TikTok. No veiem, però explicant les coses molt bé, o sigui que també vos hi podeu connectar si voleu. I bé, ja per acabar, aquí teniu el contacte que us estàvem comentant. Han desglosat per illes, sector de pública i concertada, després Menorca i Eivissa i totes les illes, i hem posat a part de Naina Barrassa, que és el contacte de formació, per si li voleu fer consultes, tant per telèfon, WhatsApp, com si la voleu telefonar. D'acord? En els telèfons que hem posat de les illes sí que vos demanem millor telefonar, perquè per WhatsApp ja teniu el contacte de si teniu un delegat o una delegada, i telefonant, com que és el telèfon de l'oficina, doncs us pegeu una telefonada i també vos atendrem, d'acord? I bé, crec que res més. Naina crec que també per la seva part res més. Si no vaig malament, ara deixaré de compartir per veure'm com va per aquí. Veig que hi ha bastant de missatges. Crec que durant el transcurs de la xerrada els meus companys han anat contestant. Si hi ha qualque cosa que no s'ha contestat i voleu aprofitar res, mira, hem fet una altra vegada d'una hora, ho hem tornat a clavar, com avui de matí. O sigui que si ara durant un minutet això hi ha qualcú que vulgui, no sé, escriure, demanar... Vale, veig que no, Juana Maria Vidal aixeca la mà. Vale, pues, si vols dir, pots xerrar quan vulguis, te pots obrir el micro, si vols Joana Maria, i després vaig en el Zoe. Si t'assembla primer una Joana Maria. Sí. Hola, bones tardes. Hola. Mira, jo ja som interina i tinc un parell de dubtes que no m'han quedat clar. Digues. I totes les dades que ja té la bossa anterior se queden volcades a l'actual. Sí,
És a dir, tot el que tu ja tens se t'integrarà automàticament dins de la borsa, val? Què ocorre? Que si per lo que sigui tu has de portar alguna nou, l'hauries de tornar a fer simplement per adjuntar això. Ara bé, si tu no vols modificar res, ni tan sols les opcions, tu dius, Joana Maria, les opcions que té me van estupendes, les funcions que tinc també, i no vull aportar absolutament res, no has de fer res més. En el cas que se vulgui portar una nova titulació, per exemple, Sí? l'aport, a part de tot el que ja s'ha volcat també, no? Efectivament, mireu, això també et servirà per als altres. Si hi ha algú que entra, tu ja veuràs automàticament el que a tu te surt per defecte que ells tenen teu. Per tant, tu veuràs, ostres, pues, això és el que me falta, que ho tenc jo, però aquí no me surt. Per tant, tu ja sabràs que és el que has de portar. Marcaràs que no estàs d'acord, ens veurem de lo que sigui, si és formació, de titulació, en aquest cas que és el teu, marques que no estàs d'acord i després ho podràs adjuntar. Però com que per defecte te posa tot, tu ja podràs saber si ho tens o no ho tens reconegut d'ofici, diguéssim. Val. I una altra cosa. Per exemple, he vist que, bé, el tema de posicions, si tu has passat una primera part o la segona part aprovada, ells tenen constància com podem recollir aquesta informació per poder portar-la. En principi, ells ja ho tenen, per defecte. Val? Ells ja tenen, tant si ets la primera fase, és una cosa de fet que varen demanar, perquè nosaltres sabíem que tenien com si havies passat tota la fase. De fet, quan tu entres en el tràmit, tu ja ho veuràs directament, te posa superació, és alguna així com a superació de fase de procés selectiu, si no vaig malament. I ja a baix te posa l'any en què ho vares superar i, bueno, la puntuació que te dona, però bueno, te posa vegades i te posa l'especialitat i un 1, com el que és que ho has passat una vegada. Ara, la pregunta que nosaltres vàrem fer és, clar, com que ara se separa per fases, almenys com és que te reconeixen? Ho reconeixeran automàticament igual. Si només fos una part, te desglosarà i te posarà les dues per la part que t'ho han reconegut. Però és automàtic també. I després de l'apartat de formació vaig veure que ara sí se poden incluir graus de formació professional superior, no? Sí, d'FP. Hi ha qualcuns que es posen específics, però a part hi ha un altre punt que simplement posa grau d'FP, grau superior d'FP. Sí. En aquests poden entrar tots els que tens. Efectivament, sí. Sí, sense limitació. Sí. Però tampoc estava reconegut abans, això se va entre negociacions i això se va... Exacte. Perdona, un segon detall. Deixaré de gravar perquè, vull dir, a lo millor després, si no voleu sortir en el vídeo, deixaré de gravar per si de cas, val? Si vos pareix bé, perquè a lo millor això ja són preguntes vostres, que a lo millor... Vale, ja està. Listo. Perdona, Joana Maria.